molt ben fetes i escoltar molt. D'acord? Vinga, que sou els millors del món mundial. Perquè mira, ara tots aquí pendents, perquè estem fent una celebració molt important, que sí? Què estem celebrant avui? Sant Jordi. I a part de Sant Jordi, també esteu aquí tots i totes i les famílies perquè heu fet una feina molt difícil d'un tema que és el mar. Sí, heu fet un treball molt i molt difícil? Sí! Famílies, en primer lloc, molt benvinguts a la celebració de les jornades culturals que comencem amb la Diada de Sant Jordi. Aquest any comencem amb l'entrega de premis dels treballs que han fet els vostres fills i filles i a partir d'aquesta de demà els nens i nenes faran les jornades culturals. O sigui, que tots els nens i nenes treballaran el tema del mar amb tallers. Harán unos talleres que se agruparán y trabajarán concretamente unos temas relacionados con el mar. Hoy, por eso, estamos reunidos per fer l'entrega dels premis de jornades culturals. Aquesta entrega de premis està valorada per un jurat i aquest jurat, sense saber de qui és cada treball, perquè els treballs són anònims, no tenen nom, quan se'ls elegeixen, doncs puntuen i els que tenen una puntuació més alta són els que guanyen. El jurat, ni els mestres ni ningú en cap moment sap de qui és cada treball. D'acord? Els treballs estan penjats en aquesta paret d'aquí, on te diu una pàgina de compte, les famílies, si voleu, podeu anar a mirar-los. Per ells també és novetat, I si us sembla, començarem ja amb aquesta entrega de premis. Començarem pels alumnes de P3 i farem fins a segon. Només donar les gràcies als membres del jurat, donar les gràcies als mestres i a totes les famílies que han intervingut d'una manera o d'una altra. I si us sembla, aquesta vegada ho hem fet molt més senzill. Hem triat a dues persones membres del jurat, les dues representants de famílies, el senyor Jordi, cap d'estudis, que també ha valorat, i la comissió responsable de fer tota aquesta jornada, que és la comissió de biblioteca i de jornades culturals. Doncs dit això, comencem a donar els premis als nens de P3. Que els nens de P3 han fet un dibuix d'una pàgina d'un conte i que quan vulgueu, si podeu, aneu a mirar-los perquè estan allà penjats. El tercer premi, comencem del tercer i anem baixant. Aquest any no hi ha accèssit. Un accèssit és un extra. Aquest any ens hem centrat en un primer, un segon i un tercer. Comencem. El tercer premi és
El tercer premi de P3, que són els nens que tenim aquí, aquests guapos i guapes. Sou de P3? Sí, és que la boleta. El tercer premi és per la Madeline Amador Matute. Un aplaudiment per la Madeline. En aquest cas, la diploma... Allà perquè farem la foto en el decorat. El premi és el diploma, conforme que heu tingut el premi, la flor típica de Sant Jordi, que és un clavell, en aquest cas, i el conte, un conte obsequi. Passem al segon premi de P3. Quasi, però Melvin, que no passa res. Mireu, Dale, que no passa res si no ens ha tocat el premi, no passa res, que no? Eso es muy difícil. Es más difícil que entiendan que no les ha tocado, pero no passa res, perquè tots hem treballat molt. Si ho heu fet, superbé. Altre premi. El segon premi de P3 és per la Ricard Bobó. El primer premi de P3 és per en Walid Ayawi Nishi. Cosa sèria, això, Molt bé! Passem ara als nens de P4. Els de P4 només hi ha un grup. Per tant, només hem fet dos premis. Un primer i un segon. I comencem pel segon premi. El segon premi és per la Umnia Cautari. I el primer premi és per la Llum Homet Paquiet. És que els nervis escènics així d'agafar, vosaltres és molt delicat, Vinga, passem als nens de P5. Els grans, els grans infantils, els més grans. Els més grans, Els més grans, que l'any que ve ja primer, Vindreu aquí al col·le dels grups. El tercer premi pels alumnes, per una o un alumne de P5
ha estat per la Bosca del Gatí. El segon premi d'aquest concurs del dibuix i el petit text sobre el conte ha estat per una nena que és la Júlia Santa. I el primer premi dels nens i nenes de P5 ha estat per en Jared Calero Romero. Ara fem la foto, aquesta foto que sortirà a la revista i que també sortirà a l'Instagram perquè les famílies que no hagin pogut venir que puguin mirar i veure una mica els guanyadors d'aquestes jornades. Comencem pels de primer. El tercer premi pels alumnes de primer ha estat per la Marwa Besat. No, Marwa Besat. Ah, clar, és que és del Vir. Marwa, carinyo. Sí, és que hi ha hagut un petit... Clar, perquè ella es diu Marwa, però clar, ella és de P5, Marwa, carinyo, no passa res. És la Marwa que fa primer, val? Val. El segon premi dels nens i nenes de primer, que fan primer, ha estat per la Nikal Feyane, que no hi és i recollirà el premi la Chat Mandovi, Chat, baixes, carinyo, i la Mala, dues nenes de la classe que recolliran el premi de la seva companya, de la Nikal. I el primer premi del concurs que ha estat per la Nola Al-Yafiri. Vinga, que anem acabant. I ara sí toca els nens de segon. El tercer premi pels alumnes de segon, el tercer premi ha estat per la Jana García. El segon premi que ha estat per la Anna Nesbelian.
I el primer premi que ha estat per la Blanca Chacón Sánchez. Bé, enhorabona als nens que han guanyat i enhorabona als nens que no han guanyat res però que han participat i han fet la feina super bé. A tots i a totes, Vale. I ara farem, per acabar, el sorteig d'un joc de biblioteca del personatge misteriós, que no sé si a casa, quan han vingut els nens, han parlat d'un concurs de biblioteca amb unes pistes que s'adonaven i que també se penjaven al suro aquest de la biblioteca. D'aquest concurs de biblioteca, els alumnes d'educació infantil, evidentment, no han pogut participar perquè són petits encara, però que sí, la biblioteca i la comissió ha decidit de donar un premi simbòlic per, aprofitant que avui és diada de Sant Jordi, que és el dia del llibre, doncs perquè la classe tingui un record del dia de Sant Jordi del 2018. Per tant, demanaria, sisplau, que les tutores de P3 vinguessin i recollissin els llibres que són per les aules de P3. Si són tan amables, la senyoreta Imma Cáceres i la senyoreta Carme Morales, si podeu passar. És un per cada classe, val? Aquests llibres, les senyoretes, després us llegiran i els llegiré a vosaltres també. La senyoreta de P4, la senyoreta... P4 i P5. P5 i P4, sisplau, les senyoretes. La senyoreta Manoli, la senyoreta Carme i la senyoreta Mònica. Bravo, senyoretes. Aquest llibre preciós per la classe. Que això de les fotos molt bé. I ara els que sí han participat són els nens de primer i de segon, que gairebé tots han endevinat el nom del personatge misteriós. A veure, nens de primer i de segon, quin era aquest personatge? Era la Blanca Neus. Mireu, totes les respostes bones, correctes, estan aquí en aquesta primera caixa d'aquí. I farem el següent. Una mà innocent vindrà a agafar un paperet i serà una mà d'un nen de P3. Val? Vinga. A veure... Alista, que te tenim. Joc de la biblioteca de primer i segon. Està tancat. Aquí totes les butlletes. I ara, música de fons, sisplau, però ambientació. Qui haurà estat el guanyador o guanyadora?
veure, la Lisa dirà el nom d'un nen que ha estat el guanyador, un nen. A veure, Lisa. Iker! Un aplaudiment per Iker! Gràcies, campeona. Ja, el deixeu passar, sisplau. Pots, veus? Enhorabona, Enhorabona. Mira, i ara un nen de P4. Un nen de P4. Fàtima, quina fotíssima. Aquí. El premi. Està aquí. Que ja que... Mira, Fàtima. Un aplaudiment per Iker. Bé, ara ja donem per acabar la jornada d'entrega de premis. Esperem que us hagin agradat i us convido que aneu a mirar els treballs i que ajudeu molt, molt, molt els vostres fills i filles a llegir, a mirar llibres, perquè tot això els farà ser grans. Ajudeu-nos, sisplau. Moltes gràcies per haver vingut i fins la propera.